Jo sempre he treballat amb materials recuperats. M'interessa aquesta idea d'agafar un material que ha estat gastat, que ha circulat, que ha estat vist, i recuperar-lo i mostrar-lo d'una forma que convidi a ser mirat d'una altra manera, establint noves relacions amb altres materials, però també amb nosaltres, amb les persones. Soc insistent amb aquestes idees i encara que puc incorporar materials nous, en el fons estic parlant de coses que ja havia utilitzat en les meves obres anteriors. Llavors el lloc diria que exposa aquesta relació que el Joan estableix amb els materials, però també amb la idea del lloc. És aquest espai que podem localitzar a partir dels materials, o el lloc és el lloc que nosaltres mateixos fem quan estem fent la nostra feina, en el seu cas, fent les peces, fent les escultures. O el lloc és el lloc de l'exposició, el lloc que vestim temporalment quan estem mostrant alguna cosa que hem fet i l'estem compartint. Llavors diria que el lloc és una invitació a pensar des d'aquests diferents llocs, a situar-nos i imaginar formes de relació. M'interessa, per un costat, treballar amb una idea d'obra que està una mica en el límit de lo que la mirada està disposada a acceptar com a obra d'art. Evidentment el context marca. Estem en un museu i això fa que qualsevol cosa que hi hagi aquí exposada ens demana que sigui llegida amb clau d'obra d'art. Però en algunes d'aquestes peces, per no dir la majoria, crec que el que passa és que si tu canvies algun element o una part d'aquesta obra es perd o desapareix, segurament l'obra no hi és. Es converteix en pura resta, com a algo que no mereix aquesta mirada, en teoria, expectant o imbuïda d'una certa emoció que demana l'obra d'art.